La plaça del Mercat d'Amposta ha estat l'escenari de la concentració de professionals del sector educatiu en el marc del tercer dia de vaga. Tot i que el conseller d'Educació, Josep González Cambray, va fer marxa enrere aquest dimecres i va optar per mantenir el currículum el curs vinent, una de les demandes dels docents, els sindicats consideren que la decisió és una cortina de fum. El conseller continua mostrant voluntat zero de negociar i el fet d'anunciar que els centres podran decidir si posposen un any o no el currículum és, a part d'una cortina de fum, una trampa. Ens torna a situar en que cada un faci el que vulgui, jo com a conselleria no dic res, per tant, ho valorem molt negativament. Aquí el que s'ha d'aconseguir és que el conseller s'assegui a negociar amb el comitè de vaga, amb els sindicats, amb els representants dels treballadors, que escolte la comunitat educativa, que abandone l'autoritarisme i comença a buscar solucions per a l'educació del nostre país. És per això que el sector alerta que continuaran fent vaga per exigir una millora de les condicions laborals i també per aconseguir una educació de qualitat. De fet, els sindicats asseguren que el col·lectiu continua organitzat i es manté ferm des del primer dia de vaga amb el 50% de seguiment a l'Ebre. La valoració general és molt positiva perquè ha passat per primera vegada durant molt temps. La gent dels claustres, de les escoles, dels instituts s'han començat a organitzar, a muntar assemblees, a organitzar-se, a empoderar-se i, per tant, a decidir. I això és un missatge molt important del qual la conselleria i el conseller al capdavant hauria de prendre bona nota, que la gent ja ha dit prou a imposicions, a retallades, a privatitzacions i al desmantellament de l'educació. Per tant, això és el que nosaltres valorem més positivament. Aquest divendres els professors ja s'incorporaran a les aules. Les properes aturades estan previstes pels dies 29 i 30 de març. La intersindical també ha convocat un sisè dia de vaga el proper dimecres 23 de març.